Terrassa i la comarca es desmarquen de la resta de Catalunya i experimenten una disminució de l'atur al setembre. En el cas de Terrassa, el mes es va tancar amb 196 persones menys a l'atur que a finals d'agost, que suposen una reducció de l'1,1%, mentre que a Sant Cugat la reducció ha estat de 120 persones. El casal cívic de Cantosella, a Terrassa renova aquests dies el seu mobiliari. L'esplai i la fàbrica que hi té la seu s'ha beneficiat d'un projecte de l'empresa IKEA per la remodelació de l'equipament. L'esplai va fer arribar a la multinacional sueca les seves necessitats de mobiliari per grups d'edat. Els dissenyadors s'han encarregat de decorar l'espai i muntar els mobles de forma voluntària i fora dels seus torns de treball. L'àrea olímpica de Terrassa acollirà del 7 al 9 d'octubre la Supercopa 6. El Club Natació Terrassa debutarà divendres contra el Quadis Mataró en quarts de final. Si guanya, el rival en semifinals seria l'Atlètic Barceloneta. El Teatre Auditori de Sant Cugat oferirà aquesta temporada quatre funcions adaptades per a persones amb discapacitat sensorial i gent gran. Amb aquesta proposta, l'equipament cultural s'assuma a la programació del Teatre Accessible, una iniciativa que vol ser una via d'inclusió i capacitació per a aquest col·lectiu. Tal? bona tarda, benvinguts. La va baixar a Terrassa i al Vallès Occidental el passat mes de setembre mentre pujava a la resta de Catalunya. En el cas concret de Terrassa, el mes es tancaven prop de 17.000 persones sense feina. A la comarca la desocupació baixava en 572 persones. Terrassa i el Vallès Occidental les desmarquen de la resta de Catalunya i experimenten una disminució de l'atur al setembre. A Terrassa, el mes es tanca amb 16.999 persones sense feina, 196 menys que a finals d'agost, que suposen una reducció de l'1,1%. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat en el 12,7%, 2.466 persones. La taxa d'atur local a 30 de setembre és el 16,11% a la comarca, l'atur ha baixat en 572 persones, menys d'un 1%, i es situa en els 59.887 aturats, baixant altre cop de la barrera dels 60.000. En el darrer any, la desocupació al Vallès Occidental ha caigut en 8.519 persones, un 12,5%. La taxa d'atur comarcal es situa en el 14%. L'atur ha baixat en gairebé tots els municipis de la comarca, destacant especialment el descens de 129 persones a Sabadell i de 120 a Sant Cugat. En canvi, ha pujat a Badia, Santa Perpètua i Polinyà, en aquest cas per sobre del 5%. Al conjunt de Catalunya, però, l'atur ha pujat en 5.600 persones al setembre, 1,27%, i es situa en les 451.000. Respecte al setembre del 2015, Catalunya té 62.000 aturats menys. La SACOT valora bé aquestes dades, conscient que al setembre sol pujar l'atur per la finalització de molts contractes d'estiu relacionats amb el turisme i l'hostaleria. Per la patronal, la disminució de l'atur de l'últim any és molt significativa. Debat sobre la crisi de la Unió Europea que ha servit, entre d'altres aspectes, per batejar la Sala Europa del Vapor Universitari de Terrassa. Ha estat aquest dimarts a la tarda on s'ha parlat del Brexit, els refugiats, l'eurofòbia o la manca de lideratge, entre d'altres temes. Quatre veus qualificades han ofert aquest dimarts una taula rodona per analitzar la crítica situació per la qual atreveix la Unió Europea. Organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa i sota el títol Europa de Debat, els ponents han tractat la crisi de valors fundacionals. Alguns dels temes de debat han estat el Brexit, la situació dels refugiats, el populisme xenòfob, el conflicte de sobiranies o la manca de lideratge en el projecte europeu la Unió Europea està visquent en aquests moments potser una de les crisis més greus, una crisi gairebé existencial des de la seva concepció als anys 50 del segle passat. A més de Madeu Altafaix, a la taula rodona també hi ha participat la periodista Carme Colomina, l'investigador del Centre de Documentació Internacional de Barcelona, Pol Morillas, i la professora de Dret i Relacions Internacionals de la Universitat Pompeu Fabra, Sílvia Morgades. L'acte ha servit a més per batejar aquest espai del vapor universitari amb el nom de Sala Europa. El representant del govern català davant la Unió Europea ha destacat l'aposta que realitza Terrassa per posar el coneixement a l'abast de la ciutadania. Terrassa, sens dubte, un dels municipis, dels grans municipis de Catalunya, més actius en el front internacional, diria, i en el front europeu en particular. Eh, això no és un luxe per un municipi, això és una aposta intel·ligent eh, de futur, això és bo per les empreses, de, de Terrassa, però també de, de tota la comarca, és bo per a l'obertura cultural, per a l'obertura del municipi. En la presentació del debat, el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, ha aprofitat per avançar que durant el segon semestre de l'any vinent, la seu de la delegació catalana a Brussel·les comptarà amb una exposició sobre la seu d'Ègara. D'altra banda, la Biblioteca Central de Terrassa ha rebut el diploma a Europa per part del Consell Català del Moviment Europeu. Canviem de tema. Tots els ajuntaments de la comarca compleixen la llei de pobresa energètica que prohibeix els talls de subministrament d'aigua per no poder pagar el rebut. Un total de 2.400 famílies de Terrassa s'han pogut beneficiar de la tarifa social impulsada per Ajuntament i Mina. Ja no hi ha cap ciutadà al Vallès Occidental que estigui desprotegit davant d'un eventual tall del subministrament de l'aigua. Així de clar ho ha expressat el president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, en la presentació dels acords als quals han arribat els municipis del Vallès amb les empreses concessioneres del servei, Casa, Sorea, Mina d'Aigües de Terrassa i Aigües de Barcelona. A partir d'ara, cap família que tingui una situació de vulnerabilitat acreditada pels serveis socials municipals, se li tallarà l'aigua. I a més a més, se'n faran càrrec a través dels diferents mecanismes que estan previstos i que aquí he comentat, de, de l'assumpció del pagament d'aquesta doncs, de, factura. Totes elles han creat, amb els respectius ajuntaments, mesures per tal d'ajudar les famílies que tenen dificultats per pagar el rebut. En el cas de Mina, el 2013 es va crear la tarifa social, que bonificava el 90% del cost fix, i un any després un fons social que cobria encara una part més de la factura. I això eh, ha permès que el, a hores d'ara, el setembre d'enguany de, de, del 2016, doncs, entre la tarifa social i el Fons Social s'hagin doncs, destinat un total de 175.000 euros, s'hagin beneficiat un total de 2.400 famílies de, de, de la tarifa social i el Fons Social, que va una mica a remol de la tarifa social, que estem en aquests moments, sobre els 851 eh, famílies beneficiades i esperem arribar al final d'any a, a, a 1.130. La bona sintonia mostrada entre els municipis i les companyies d'aigua no s'ha repetit amb les subministradores d'altres serveis, com la Llum i el Gas, amb les que el president del Consell s'ha mostrat especialment crític. I amb aquelles empreses que no estan implicades, que no senten que els problemes que tenen els ciutadans són també els seus problemes i que, per tant, no tenen ganes de col·laborar per tal de poder resoldre aquestes problemàtiques, aquesta reflexió que apareix en el Consell d'Alcaldes, estem disposats a replantejar-nos quin tipus de relació podem mantenir en elles. La taula comarcal de treball sobre pobresa energètica es va constituir al març amb l'objectiu de fer efectiva la ILP 24-2015, que preveu que les companyies subministradores no realitzaran cap tall sense un informe previ dels serveis socials. Més coses. El nou reglament de participació ciutadana permet participar als Consells Municipals de Districte a la ciutadania a títol individual. Una aplicació informàtica basada en el padró municipal ha fet la tria de forma aleatòria i també paritària. Les persones escollides ara rebran una notificació per eh, oferir-los la possibilitat de participar en aquests òrgans. El nou reglament de participació ciutadana permetrà participar als Consells Municipals de Districte a les persones a títol individual. Aquest dimarts al migdia s'ha fet el sorteig que ha determinat els noms dels ciutadans que ho podran fer. Una aplicació informàtica basada en el padró municipal ha fet la tria de forma aleatòria i paritària. A partir d'ara, més dels representants de les entitats i dels grups polítics, hi haurà a cada Consell de Districte dues persones de cada barri que no representaran a cap grup organitzat. Aquest foment de la participació individual no va en detriment de la participació de les entitats. Al contrari, creiem des de l'equip de govern que el que volem és formar part d'un complement. Eh? Aquella participació que es fa a través de les entitats ve complementada o reforçada amb altres punts de vista de la ciutadania, eh, individual. Creiem que és una manera d'enriquir la vida comunitària de la nostra ciutat. També afavorirem la presència de més de representants d'entitats en tots els àmbits. Així, introduirem que totes les associacions de veïns d'un districte tinguin un representant i també les de comerciants. També s'afegiran alguns altres representants a nivell educatiu i, en definitiva, intentar incorporar totes les veus que dins del territori, dins d'aquest districte, tinguin alguna cosa a portar, evidentment, a la vida associativa i a la vida de la ciutat. Terrassa compta amb sis Consells Municipals de Districte que agrupen els 36 barris de la ciutat. Les persones triades en el sorteig rebran ara una notificació per oferir-los la possibilitat de participar en aquests òrgans. Com que fer-ho és totalment voluntari, també s'ha fet un llistat amb els possibles suplents. La primera reunió dels Consells se celebrarà a finals de novembre. Els robatoris en força a domicilis a Sant Cugat han augmentat un 50% en el darrer any, segons es desprèn de la Junta Local de Seguretat que s'ha celebrat aquest dimarts. Per tal de fer front a aquest important increment delictiu, l'Ajuntament Sant Cugatenc ha activat un dispositiu específic. Els robatoris amb força domicilis han crescut un 50% en el darrer any a Sant Cugat. Des del setembre del 2015 fins a l'agost d'aquest any s'han registrat un total de 630 incidents d'aquest tipus, 214 més que els 12 mesos anteriors. Segons ha explicat l'alcaldessa Mercè Conesa, a la roda de premsa posterior a la Junta de Seguretat d'aquest dimarts s'ha activat un dispositiu específic per posar fi a aquesta situació. Cunés ha assenyalat que aquest increment ha contribuït decisivament a l'augment del 9% en el total de delictes contra el patrimoni, que ha arribat als 4.300 en els darrers 12 mesos. Per lluitar contra aquesta situació s'ha dissenyat un dispositiu específic a partir de patrullatges dirigits i vigilància estàtica en els punts que s'han identificat com a crítics per dissuadir aquest tipus de delictes. Aquell que vulgui robar Sant Cugat ho tindrà difícil, directament, públic i notori. Per tant, que aquells que volen practicar actes delictius a Sant Cugat, que eh, doncs, sàpiguen que els estem esperant, en primer lloc. En segon lloc, eh, que eh, nosaltres, des de la policia local, estem preparats ja amb un sistema totalment diferent de patrullatge on eh, aquestes zones estaran absolutament reforçades. Durant la compareixença, Conesa també ha negat que el botellot de la zona hermètica s'hagi traslladat a Can Solà després de la restricció d'activitats de discoteques i bars en aquest àmbit de Sabadell. Ho ha argumentat amb el fet que les últimes dades a la ciutat són similars anys anteriors i que no han registrat un augment associat al tancament de la zona d'oci nocturn de la cocapital vellesana. Ha estat desarticulada una organització criminal que cultivava i distribuïa marihuana a la província de Barcelona. Els Mossos d'Esquadra de la Comissaria de Terrassa han liderat aquesta operació. Un total de 19 persones han estat detingudes en una dotzena d'escorcolls simultanis en diverses poblacions. Desarticulada una organització criminal especialitzada en el cultiu i la distribució de marihuana a diverses poblacions de la província de Barcelona. Agents dels Mossos d'Esquadra de la Unitat d'Investigació de la Comissaria de Terrassa han liderat l'operació policial, anomenada Taranyina. Els investigadors van començar a estirar el fil per desembolicar tota la trama el passat mes de juny, quan van intervenir 1.900 plantes en una casa de Mata de Pera. Els Mossos han detingut 19 persones, totes de nacionalitat espanyola, 7 de les quals ja estan a presó, com a presumptes autors d'un delicte de pertinença a grup criminal, tràfic de drogues, tinença il·lícita d'armes defraudació de fluid elèctric i un delicte de blanquets de capitals. Les detencions s'han fet després de realitzar 12 escurcols simultanis en diverses localitats de la regió policial metropolitana nord, en 10 domicilis, en una nau industrial i una associació canàbica, situats a Canet de Mar, la Metlla del Vallès, Dos Rius, Sant Pere de Vilamajor, Lliçà de Munt, Caldes de Montbui i Barcelona. S'han intervingut 1.400 plantes, 47 quilos de capdells i 5 quilos de xix. També s'han comissat armes de foc, sis vehicles d'alta gamma, joies, ordinadors, gairebé 147.000 euros en efectiu i 2.500 dòlars americans. L'organització criminal tenia distribuïdes les tasques, des de la localització d'habitatges adequats pel cultiu en urbanitzacions del nivell fins a la venda del producte. A partir d'aquí, quan es donava l'hoquei okay a l'habitatge, és quan entrava un equip a condicionar-lo, Eh? Acondicionar-lo vol dir eh, fer la defraudació de tall elèctric per evitar ser detectats a partir del consum de la llum, eh, eh que és portar tot el material necessari pel cultiu. I a partir d'aquí hi havia els responsables dins de cada veietatge, els anomenats jardiners, que són els encarregats doncs, de controlar el correcte cultiu de les plantes fins que arriben a cert creixement, eh? empaquetatge, etcètera i ja finalment passem a lo que és el desplaçament i la distribució a associacions canàbiques. S'han desmantellat quatre plantacions de marihuana indoor i s'han localitzat substàncies estupefaents per valor de gairebé 260.000 euros al mercat il·lícit. El grup desarticulat distribuïa la mercaderia a una associació canàbica de Barcelona, però no es descarta que una part també es distribuís al mercat exterior. La comissaria dels Mossos d'Esquadra, ja té intendent, és Joan Carles Escobar. Substitueix al front de l'àrea bàsica policial de Terrassa, Antoni Flores, que va deixar el càrrec el passat mes d'abril per incorporar-se com a intendent major a la direcció de la policia municipal. Escobar arriba a Terrassa, provinent del Bages. De fet, ha estat al front de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Manresa durant els darrers quatre anys. Donació gratuïta de mobiliari d'IKEA al Casal Cívic de Cantusell. L'esplai i la fàbrica que hi té la seu és un dels grans beneficiats. Els dissenyadors d'IKEA s'han encarregat de decorar l'espai i muntar els mobles tot de forma voluntària. El Casal Cívic de Cantusell renova aquests dies el seu mobiliari. L'esplai i la fàbrica que hi té la seu s'ha beneficiat d'un projecte de l'empresa IKEA per a la remodelació integral de l'equipament. Els responsables de l'esplai van fer arribar als interioristes de la multinacional sueca les seves necessitats de mobiliari per a grups d'edat. Els dissenyadors s'han encarregat de decorar l'espai i muntar els mobles, tot de forma voluntària i fora dels seus torns de treball. Des de dilluns, una vintena de treballadors, amb l'ajuda d'usuaris a l'esplai, estan muntant els mobles, bàsicament taules, cadires, estanteries i material didàctic. Hem de tenir l'espai molt més ben equipat no? i tot el material és més adequat per les edats, ja que han tingut en compte quina edat de, i quin perfil de nen hi haurà a cada, a cada aula, que nosaltres li diem cau. Per tant, a la sala on hi ha els nens de 3 a 6 anys, doncs posen un material, també un material didàctic, han tingut en compte diferents aspectes, també han tingut en compte que no només nosaltres fem servir el casal, no? per exemple, el taller de cuina el fan servir també els adults, i llavors respectar bastant tot l'espai que sigui adequat i que li puguem donar un ús tots plats. IKEA ja preveu acabar de muntar el mobiliari aquest dijous. Després serà l'Esplai La Fàbrica qui haurà de distribuir-lo entre les diverses sales i anar-lo omplint amb el seu propi material. Però el projecte de la multinacional sueca no acaba aquí. També ofereix un programa de voluntariat a través del qual treballadors de l'empresa oferiran activitats als nens i joves a l'Esplai com classes de reforç o tallers de manualitats i de cuina. De moment ja s'han apuntat una quinzena d'empleats. En una tercera fase, responsables de recursos humans d'IKEA faran formació als joves a l'esplai per orientar-los en la recerca de feina. En alguns casos, fins i tot, es pot aconseguir una pràctica laboral de tres mesos a la botiga de Sabadell. Parlem ara de la psoriasi, una malaltia inflamatòria de la pell que afecta gairebé 5.000 terrassencs. Per motius estètics o bé per al rebuig, molts afectats pateixen també problemes psicològics. Una associació recorre a les ciutats de l'Estat explicant aquest costat ocult de la malaltia. La psoriasi és una malaltia inflamatòria de la pell que afecta gairebé 5.000 persones a Terrassa. El símptoma més evident és l'aparició d'unes taques a la pell, però pot derivar en altres afectacions. Per estètica i pel rebuts de la societat, molts afectats de psoriasi s'acaben quedant a casa amb problemes de sobrepès i depressió. Per difondre aquest costat més desconegut de la malaltia, l'Associació de Pacients de Soriassi recorre des de l'any passat diverses ciutats de l'Estat. La campanya Alcalapé la Maga ha arribat aquest dimarts al Raval de Montserrat, on s'estarà fins divendres amb un punt d'informació i uns panels que expliquen les experiències de casos reals. La Soriassi és una malaltia genètica, però no contagiosa no té una cura definitiva, però sí que hi ha diversos tractaments que minoren els efectes. El mateix, si és un nen que té psoriasis, com si és una senyora que pot tenir fills, que també hem de vigilar amb els tractaments que li donem, com si és una persona adulta però que té altres malalties, com pot ser la hipertensió, la diabetes, vull dir que és molt individualitzat per cada persona. Sí que, i depenent de la gravetat també de la malaltia, vull dir que si són formes locals, localitzades, amb poques lesions, els tractaments són, normalment són en base de cremes. La psoriasi pot acabar derivant en malalties cardiovasculars o en diabetis. Per evitar-ho, es recomana portar un estil de vida actiu, amb una dieta equilibrada i sobretot deixar l'alcohol i el tabac. Els hem d'aconsellar doncs, que facin exercici, que tinguin una dieta equilibrada i que controlin tot el tema de la diabetis i de la hipertensió, doncs, perquè així, si, si regulen el pes, eh, es trobaran molt millor de la psoriasis i, a més, també faciliten que els tractaments funcionin millor, perquè als pacients obesos els tractaments són molt més difícils de que controlin la, la malaltia. Cada tarda, el punt d'informació comptarà amb una infermera que resoldrà qualsevol dubte sobre la psoriasi. Per acomiadar-se de la ciutat, Acció Suriasi oferirà divendres una sessió dirigida als afectats a la malaltia. Serà al Centre Cultural a les 6 de la tarda. L'àrea olímpica de Terrassa acollirà del 7 al 9 d'octubre la Supercopa 6. El Club Natació Terrassa debutarà divendres contra el Quadi Centre de Natació Mataró en quarts de final d'aquesta competició de Waterpolo. Si guanya, el rival en semifinal serà l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Terrassa organitzarà a partir de divendres la Supercopa Six de Waterpolo Masculí, la primera competició oficial de caràcter estatal d'aquesta temporada. Aquest dimarts s'ha fet la presentació d'aquest campionat, que per segon any es desenvoluparà en tres dies en un format que plega sis equips. Dos d'ells, el Club Natació Sant Andreu com a subcampió de la Copa del Rei i l'Atlètic Barceloneta com a campió de Lliga i de Copa, passen directament a les semifinals de dissabte. El Club Natació Terrassa, en canvi, és un dels quatre equips que ha de disputar l'eliminació eliminatòria de quarts de final. El seu rival serà el Quadi Centre de Natació Mataró divendres a un quart de vuit de la tarda. Posteriorment, a tres quarts de nou, jugaran el Sabadell i el Barcelona. Si els Edi de Covacho passen a semifinals, el seu rival seria l'Atlètic Barceloneta. Plantilla i cost tècnic del Club Natació Terrassa traspassen la pressió als de Xus Martín, que venen de guanyar amb molta comoditat la Copa Catalunya i que surten com a favorits per la resta de títols de la temporada. Crec que arribem amb unes bones condicions. Nosaltres divendres sí que hem d'intentar guanyar el Mataró, perquè sobre serà un rival que durant tota la temporada pues, serà el nostre rival directe. Després de cara a dissabte si passéssim, pues, bueno, pues, tenim el Barceloneta i lògicament pues, pues, és un partit que s'ha de jugar. Nosaltres pressió zero i són ells els que tenen. Nosaltres el que tenim és molta més il·lusió que ells perquè hem estat durant 5 anys renunciant a Europa. Si fan o fa, no fa l'equip, tots aquests ho han viscut, tots aquests jugadors ho han viscut. Pues, clar, ara mateix pues, veuen que és un partit de nivell, és un partit és un plus que ens donarà per, per, per la setmana següent. La pressió tenen els altres. Nosaltres a casa ens sentim molt còmodes i som un equip molt fort a casa i que si juguem totes a una els podem posar les coses difícils de qualsevol equip que vingui. Volem guanyar Barceloneta, volem guanyar-lo. Que és, és possible? No se sap. A nosaltres ja ens agradaria poder guanyar el Mataró i després el dissabte guanyar el Barcelona. Adeu. La final tindrà lloc diumenge a les 12 del migdia. La Supercopa no serà l'única competició de waterpolo d'àmbit estatal que s'organitzarà a l'àrea olímpica aquesta temporada. La Federació Espanyola de Natació ha concedit al Club Natació Terrassa el Campionat d'Espanya Juvenil Femení. El Club Agarenc també ha sol·licitat acollir la Copa de la Reina. No marxem d'aquestes instal·lacions de la natació perquè la gent gran... Podrà seguir gaudint d'unes tarifes especials per utilitzar les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Això és possible gràcies a la renovació d'un acord entre el club i l'ajuntament, amb l'objectiu de fomentar la pràctica esportiva entre les persones majors de 60 anys. El Club Natació Terrassa i l'Ajuntament han renovat un conveni que estableix tarifes especials per a programes esportius pensats per a la gent gran. D'aquesta manera, aquelles persones majors de 60 anys i membres de l'activa més 60 podran gaudir de preus reduïts per fer esport a les instal·lacions del club. L'objectiu del programa és apropar l'esport a la gent gran i fomentar un envelliment actiu, oferint tarifes especials i més accessibles. I un dels eixos dintre del desenvolupament d'aquest projecte, doncs, evidentment, està el el projecte de fer més accessible i donar més facilitats doncs, per la millora de la qualitat de vida de la gent gran d'aquest municipi. En aquest sentit, doncs, ja fa uns anys que estem col·laborant amb l'Ajuntament de Terrassa. Durant el conveni anterior, que es va signar l'any 2014, més de 230 persones van participar i potenciar la pràctica esportiva en les diferents activitats que ofereix l'activa Més 60. Va ser aquí que doncs, es va establir uns convenis i aquest conveni anterior, i el que ara també hem signat avui, ens ha de permetre donar possibilitat a aquella gent que realment se sent més vulnerable a nivell econòmic podrien accedir a fer esport d'una manera saludable. El conveni, que ha estat una petició dels membres del Consell de la Gent Gran, s'implementa a partir d'aquesta setmana i fins l'estiu del 2018. El Teatre Auditori de Sant Cugat oferirà quatre funcions adaptades a persones amb discapacitat sensorial i gent gran. La iniciativa pretén fer accessible el teatre a tothom eh, com una via d'inclusió i capacitació per a aquest col·lectiu. El Teatre Auditori de Sant Cugat oferirà aquesta temporada quatre funcions adaptades per a persones amb discapacitat sensorial. Amb aquesta proposta, l'equipament cultural s'assuma a la programació del Teatre Accessible, una iniciativa que vol ser una via d'inclusió i capacitació per a aquest col·lectiu. El tret de sortida serà aquest dissabte amb l'Àvar de Molière i continuarà amb Caiguts del Cel, Avui no sopem i l'Assemblea de les Mujeres. En aquestes quatre funcions s'oferirà un servei de subtitulació i audiodescripció de l'obra. Les persones amb programació problemes d'oïda també podran utilitzar el bucle magnètic, una tècnica que permet enviar el so directament a l'audiòfon i millorar la nitidesa del discurs. Força persones, en aquest cas més d'una desena, que ja ens han sol·licitat aquest sistema i, per tant, això només fa que demostrar que era un sistema que serà utilitzat i hi ha persones que, gràcies a aquest sistema, podran gaudir de, del món del teatre al nostre teatre. La iniciativa vol fer del teatre un espai accessible per a tothom i donar accés a l'oci a un col·lectiu que fins ara no podia gaudir plenament de l'oferta cultural. No hem de fer una programació específica per uns col·lectius concrets, sinó que el que hem de fer és que amb la nostra programació doncs, hi capiga tothom i pugui accedir tothom. La titular de Cultura també ha assegurat que el nou teatre de la Unió i la nova Biblioteca Central ja seran equipaments accessibles i adaptats a persones amb discapacitat sensorial. L'Ateneu Terrassenc ha estat la seu aquest dimarts a la tarda de la conferència que ha pronunciat el periodista i escriptor terrassenc Vicenç Villatoro. Sota el títol de Ramon Llull encara ens parla, Villatoro ha volgut recordar la figura del filòsof després de la xerrada que sota el mateix títol ja va fer el Teatre Romea de Barcelona, organitzada també per la Fundació Romea. D'aquesta manera, l'Ateneu Terrassenc s'ha sumat a la commemoració del 700 aniversari de la mort de Ramon Llull, programant una conferència sobre el filòsof i místic i a càrrec d'un escriptor terrassenc. Vicenç Villatoro és en l'actualitat el director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i director de la Fundació Ramon Llull. El que... El que no i en un altre punt de la ciutat, el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya engegava el passat dissabte l'oferta d'activitats familiars per al període d'octubre a desembre. Per primera vegada en la seva història, el NACTEC obre també els dissabtes a la tarda, en horari que va de, des de dos quarts de cinc a dos quarts de nou del vespre. Per donar a conèixer aquesta novetat, dissabte passat es feia per la tarda una jornada de portes obertes i l'activitat especial gratuïta cinemàtic, jocs òptics anteriors al cinema. Aquesta activitat dona als infants l'oportunitat d'experimentar amb alguns dels artefactes com la càmera fosca o el praxinoscopi, que van ser inventats per eh, tractar de reproduir i conservar imatges al món que ens envolta i que semblen sorgits de l'equipatge d'un mag. La programació d'activitats familiars al NACTEC té per objectiu acostar el patrimoni científic i tecnològic als nens i nenes des de ben petits per mitjà de tallers i activitats vinculats a les exposicions i les experiències del NACTEC. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.